Encara no ens coneixes? Les veus del matí. Estem de dilluns a divendres de 10 a 13. Anem cap a les 12 d'aquest migdia en directe, que continuem aquí a través de les veus del matí i ja tenim a punt i preparada a la nostra nutricionista conscient, la Clàudia Presas. Bon dia, Clàudia. Hola, bon dia, Mercè. Encantada d'estar aquí una altra vegada. Avui amb un altre tema més que interessant. Per què l'alimentació basada en plantes? Exacte. Perfecte que comencem per aquí. Molt bé, doncs com començaríem per aquí, Clàudia? Què vol dir això, una alimentació basada en plantes? Perquè, clar, Sí. es pot prestar Sí, aquí a a molta vegades és una mica confusió. confús. Exacte. Sí, exacte. Quan, clar, anem a un restaurant o un estand i tenen, per exemple, sàndwich vegetals, no? I d'ingredients hi trobem, per exemple, l'enciam, hi trobem la tomata i també hi trobem a vegades el pollastre o la tonyina. I veiem que així no s'ha entès bé o massa bé aquest concepte, no? I això va portant més i més confusions. Així que per navegar una mica pel mar de l'alimentació vegetal és essencial conèixer una mica les diferències entre aquests diferents termes. N'hi ha molts, moltes etiquetes, però jo avui us explicaré alguns d'ells, no? Els més coneguts és el vegetarianisme, que és un tipus d'alimentació que no inclou la carn, ni el peix, ni els seus derivats, i pot o no incloure els ous i els làctics. I també tenim un altre tipus de vegetarianisme una mica més estricte, que no consumeix cap mena de producte d'origen animal ni cap derivat, i, és a dir, exclou la carn, el peix, els ous, els productes làctics i també la mel, no? I també, no sé si us sona, l'alimentació basada en plantes. En aquesta, les plantes són les protagonistes, no? Són la base de l'alimentació, serien entre un 80 i un 100%, i es deixa un percentatge menor, entre un 20 i un 10%, per al consum ocasional de, per exemple, de productes d'origen animal de qualitat, de molt bona qualitat, o aliments mínimament processats, no? Clar, hi ha molts tipus, hi ha també flexitarianisme, no? Que vol dir que s'ha començat a reduir el consum de carn parcialment. També, si per exemple es menja carn però no es menja peix, tenim el peixetarianisme. Si només es consumeix ous, es diu lobo-vegetarianisme. Si els làctics, lacto-vegetarianisme. I si tenim combinació, ovo-làcteo, no? Tenim moltes etiquetes, però més enllà de les definicions, Mercè, és important recordar que totes aquestes opcions poden ser sanes o no, en funció de com cada persona porti a la pràctica aquesta alimentació. De la mateixa manera que els mapes no són el territori, és important recordar que les paraules tampoc poden definir al peu de la lletra l'alimentació de les persones en si, no? I per suposat que és millor portar una alimentació que és sostenible per a cadascú que no una alimentació allò perfecta, no? Així que, com veus, totes elles tenen en comú una mica l'exclusió i la reducció de la carn. Hi ha moltes vessants, moltes maneres d'alimentar-nos, el que tu deies, Clàudia, i també és anar-ho trobant una miqueta sobre la marxa, no? Perquè hi ha molta gent que està fent els canvis, no sap ben bé com ni de quina manera, que si li pot faltar una cosa o l'altra, i per això també és important moltes vegades tenir en compte de que confiem en un nutricionista o en un dietista perquè ens pugui aconsellar i veure què és el que s'encaixa millor a la nostra filosofia, no? De viure i de menjar, en aquest cas. Exacte, sí. Seria això. Moltes de les preocupacions ve entorn a la proteïna, no? Exacte. Doncs, què passa, no? Clar, si trec la carn o el peix, d'on trauré, no, la proteïna? Llavors, les proteïnes d'origen vegetal serien les llegums, els fruits secs, els cereals, les llavors i també alguns pseudocereals com pot ser la quinoa o l'amarant. I també podem combinar-les entre elles per crear proteïnes que s'anomenen completes, no? Podem combinar llegums i cereals, podem combinar llegums també amb fruits secs o podem combinar cereals amb fruits secs també, no? Si voleu us puc aportar alguns exemples per fer-ho com més pràctic i més aterritzat. Les llegums i els cereals, per exemple, podrien ser llenties amb arròs
o un hummus untat en un pa, o, per exemple, truites de blat de moro farcides de fesols, o una llet de soja, per exemple, amb cereals d'esmorzar, no? Aquí tindríem aquesta combinació de llegums amb cereals. També podem fer la combinació de llegums amb fruits secs, una amanida de mongetes amb nous o hamburgueses de tofu i fruits secs o cigrons amb espinacs, panses i pinyons. I la tercera opció de cereals amb fruits secs podem fer arròs amb anacards, per exemple, o pa de nous o galetes de civada amb fruits secs. És a dir, amb aquests exemples ja veieu que hi ha molta varietat i molta... I afortunadament avui podem recórrer perfectament a internet i trobar la tira de receptes, no?, que ens orienten i que també s'adapten una miqueta al nostre gust. Sí, i a més no cal que ho posem tot en el mateix plat, és a dir, aquestes combinacions que he anomenat no cal que siguin ni en el mateix plat ni en el mateix àpat, sinó que pot ser al llarg del dia i el nostre cos ja va creant la proteïna completa que necessita. I a poc anem reduint, anem introduint els llegums i els fruits secs i anem reduint el consum de carn. Val. Perquè si parlem exactament del que menja i no menja un vegetarià, a què ens estem referint exactament? Una miqueta el que tu ens estaves dient ara? Sí, depenent dels tipus de vegetarianisme que hi ha, que és els que us he comentat de diferents noms, el vegetarià en si pot consumir, per exemple, ous làctics, depenent de la persona, depenent de la seva filosofia i depenent dels seus valors, pot elegir una cosa o altra. El que sí que exclou és la carn i el peix. Com us comentava abans, hi ha el flexitarianisme, que és aquelles persones que han començat ja a reduir, sí que el seu consum de carn, però encara en segueixen consumint en determinades ocasions. Quin impacte, Clàudia, té menjar carn? Perquè també se n'ha parlat molt d'aquest tema. Sí, esclar. És que cada un dels nostres actes té impactes diferents i el que mengem, vulguis o no, també en té. Llavors, a vegades no som prou conscients d'això i en realitat ens obliga a reflexionar una mica i actuar-hi, no? Hi ha dos impactes principals que són l'impacte ambiental i l'explotació animal. La majoria de les persones que arriben a la consulta o als cursos comenten que han començat o volen iniciar la transició a una alimentació més basada en plantes per aquestes dues raons o per una d'elles només, no? Sincerament, pel que he vist, la gran majoria de gent no vol ser vegetariana per tenir més nutrients d'origen vegetal, sinó que la majoria de gent vol ser vegetariana o vegana per no col·laborar en promoure la qualitat animal i cuidar el planeta Terra, no? I en tercer lloc, també es pot voler reduir el consum de carn per motius de salut. De fet, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, que tant se'n parla, recomana que com a molt màxim 1/3 de les proteïnes que ingerim sigui d'origen animal i que més de 2/3 siguin d'origen vegetal. I a Espanya encara consumim més del doble del total de carn recomanada. I això, Mercè, no és d'ara, no? No és que sigui moda. La ONU, l'Organització de les Nacions Unides, ja el 2010, 11 anys ja, va publicar un informe sobre la urgència de promoure una alimentació lliure de carns i làctics. La notícia va sortir, de fet, en el diari britànic The Guardian. I el motiu d'això, més que pels nutrients en si, que també, el motiu d'aquesta recomanació és que l'impacte mediambiental que suposa en el sistema actual de la producció ramadera és insostenible, no? I ara mateix, de fet, és més ecològic poder reduir el consum de carn que separar els residus per reciclar, estalviar l'aigua i tenir un cotxe elèctric tot junt, no? Llavors és molt eficient, perquè l'impacte és molt gros. Llavors penso que actualment tenim molts recursos per poder reduir el consum de carn, ja ho deies tu, no? Buscant a internet ens surten 1000 opcions de receptes i podem perfectament apostar per una alimentació més vegetal i més sostenible i que al final és una forma de respectar i de gaudir de la vida, no? De disfrutar menjant i a la vegada de fer un menor dany possible al planeta, no? En els animals i també a la nostra salut. I s'aporta igualment la proteïna que us comentava fent aquestes combinacions, no? De llegum més cereals, llegum més fruits secs, cereals i fruits secs durant el nostre dia a dia.
Clàudia, es tracta de només reduir el consum de carn? No, en realitat no només es tracta d'això, podem anar molt més enllà de l'alimentació basada en plantes. Els éssers humans ens vestim, no? Fem servir productes d'higiene, de cosmètica i prenem medicaments, també. També necessitem netejar la nostra llar, evidentment, i tenim altres necessitats que potser fer activitats o viatjar, no? I cal prendre consciència també de la quantitat de cosmètica i de productes d'higiene que és testada amb animals. Els textils, per exemple, com les pells, les plomes, la llana. Clar, tot això també hi ha activitats de lleure on s'utilitzen i s'exposen els animals, els toros mateix, els circs, tofinaris, aquaris, zoos, no? Hi ha mil llocs. I són hàbits que tenim molt normalitzats, molt normalitzats i també integrats dins del nostre dia a dia i dins de la nostra cultura. I imagino que per això ens costa tant, no?, de fer un canvi d'hàbits? Sí. L'alimentació en si és veritat que és un dels hàbits més difícils de canviar. Primer perquè és una que segurament fem diverses vegades al dia, no? I després per l'enorme càrrega social i cultural que comporta. Menjar animals és per la humanitat un hàbit, no?, arrelat des de fa més de 2 milions d'anys. Llavors, és normal també que ens costi fer aquests canvis i que no sigui d'un dia per l'altre. I també a vegades ens pensem que hem de fer grans canvis, no? Allò, he de fer el canvi de la meva vida, no cal. Ho podem a vegades percebre com algo tan gros que ni ens hi podem posar, no? Ni ens hi podem posar a accionar. I en realitat no necessitem ni comprar aliments estranys ni fer canvis allò grandiosos. El que cal és començar i res més. Començar i a poc. Per exemple, un primer pas pot ser començar, per exemple, a comprar aliments de temporada i de proximitat, no? Exacte, fer els passos mica en mica per no agobiar-nos, perquè llavors sí que ho veiem com estratosfèric, no? Que ens costa moltíssim i llavors així no aconseguirem absolutament res, no? Més frustració i segurament fer passos enrere que no ens permeti avançar de cap altre. Exacte. Em sembla que aquesta és una part fonamental i que n'hem parlat moltes vegades també en directe des de la ràdio, no? Però per qui hi estigui interessat jo crec que és important anar de la mà d'algú, ja sigui un amic o un professional o una persona que conegui aquest món, perquè és molt més fàcil fer els canvis i això, mica en mica, anar provant aliments. Avui en dia ja els podem trobar, molts d'ells en petites superfícies, no cal que anem a buscar tots els aliments i tots els productes en una botiga especialitzada, per exemple, que cada vegada els tenim molt més a l'abast i això sí que simplifica i facilita la tasca. Sí, exacte. A vegades ens pensem que cal comprar els superaliments i que sense aquests no tindrem una alimentació saludable i en realitat no és així. Podem fer petits passos, com ja pot ser començar a introduir més llegums, començar a augmentar més les verdures, anar observant com ens senten els aliments també és una part important. Llavors, tots aquests hàbits es poden anar canviant i modificant a poquet i el que comentaves tu, acompanyat d'un professional de la salut, evidentment, és més ràpid i també més efectiu, perquè moltes vegades en aquests canvis fer-los sols doncs costen molt. Exacte. Nosaltres en tenim uns quants a les veus del matí de protagonistes, de terapeutes que us faciliten tota aquesta tasca en quant a nutrició i dietètica i, per exemple, podeu seguir la Clàudia Presas, que a més de tant en tant t'envia una recepta d'aquelles que dius, uah, quina pinta, i és realment fantàstica i meravellosa. I també, com fa pocs dies parlàvem precisament també amb la Marta Vergés, no?, que acaba d'emetre per TV3 uns capítols, 3 en concret, que parla de tots aquests temes i de la mà també de grans professionals i entesos amb la matèria, que es diu Dilluns Començo. Dilluns Començo. Està superbé, molt recomanat de visualitzar-lo, la veritat. Doncs parlàvem amb ella fa poquets dies i el que dèiem, no? Una mica d'aquí, una mica d'allà, tot plegat ajuda per fer aquests canvis d'alimentació que cada vegada va més increixendo. Exacte. Clàudia Presas, moltíssimes gràcies per aquesta estoneta i per aquest tema en aquest matí de divendres. Fins a la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia. Que vagi molt bé, bon dia. Els protagonistes de les veus del matí.